Els debats són un recurs molt important del curs, ja que fomenten l'intercanvi d'idees i opinions, la qual cosa enriqueix l'experiència formativa de tots els participants. Es pot accedir a un debat a través de l'activitat de l'aula, o anant a la fitxa dels debats del menú principal. Aquí tenim agrupats tots els debats publicats. Els debats funcionen de la següent forma. El professor obre un debat proposant el tema a debatre. Els alumnes han d'afegir la seva participació a l'espai de comentaris habilitat més a sota. Si vols respondre a un comentari d'un alumne, pots fer-ho mitjançant l'opció Respon a sota de cada comentari. La participació als debats es valora molt positivament a l'hora d'avaluar l'alumne.